estem davant d'un punt d'inflexió per canviar el model esportiu de tota Catalunya. Crec que la unió de federacions i de consells demostra la fortalesa, la solidaritat, la confiança, la complicitat per construir aquest nou model que pugui fer arribar a tots els racons de Catalunya a l'esport i l'activitat física com un bé essencial, que ja ho és. Bé, jo crec que principalment es persegueix un objectiu, que és tenir un paraigües organitzatiu que representi democràticament el sector, que a més gestioni amb eficiència i eficàcia els recursos que se'n puguin derivar i sobretot que pugui aconseguir més recursos i defensar més i millor els interessos del propi sector. Hem de modernitzar aquest país, l'hem de posar a nivell europeu amb aquest esport federat i aquest esport popular que existeix a la resta del món i per tant suposa un pas endavant en aquest sentit. De la diferència fer-ne oportunitat i treballar per un futur millor i d'un esport més endreçat. No es tracta de diferents caixetes, sinó senzillament l'esport. Ens retroalimentem uns als altres i es tracta que aquesta energia es multipliqui, que aquesta energia sumi i que aquesta mirada sempre sigui tan àmplia que inclogui a tothom. Crec que és un dia històric perquè ens hem pogut posar d'acord gent molt diferent per un mateix objectiu, que és fer un país millor, un país més esportiu i per tant crec que hem de celebrar aquesta capacitat d'entesa i aquesta generositat entre les entitats.